L'atleta mumbuyenca Sheila Vilés s'ha proclamat campiona de l'Sky Race com a Pedrosa 2019. La cursa, que salvava un desnivell positiu de 2.300 metres en 21 quilòmetres, ha sortit d'Arinsal i Avilés l'ha dominat des de l'inici fins la meta, que ha creuat amb un temps de 3 hores, 1 minut i 38 segons, un quart d'hora abans que la segona classificada. Amb aquesta victòria, la noienca es situa com a líder de la Copa del Món de les Skyrunner World Series. Més de 1.000 corredors han participat a l'Sky Race com a Pedrosa, que ha tingut com a vencedor absolut el vallesà Jan Margarit.